I parlem ara del Centre Municipal de Creació Multimèdia de l'Hospitalet, perquè ha posat en marxa el cicle Barrinades. Consisteix en tot un seguit de debats i conferències amb la que es volen acostar les noves tecnologies de la informació i la comunicació a diferents col·lectius de la ciutat. La primera en participar ha estat l'Associació Esportiva Bellesport. Està a segona divisió, però a les xarxes socials és un equip de primera. Fa un any que l'Associació Esportiva Bellesport ha potenciat la seva presència a internet. El seu cap de comunicació, Ramon Colet, s'encarrega de dinamitzar i fer córrer per les xarxes socials gran part de la informació que genera el club, tant sigui amb els equips de futbol sala, bàsquet, gimnàstica rítmica o natació amb aletes. Gràcies a plataformes online com Facebook, Twitter o Google+, el Bellesport s'ha donat a conèixer i sense invertir cap euro. I un 40% de la gent de Facebook en aquell moment, d'això et parlo farà 9 mesos, coneixia el club per les xarxes. No tenia coneixement offline previ, sinó que ens van conèixer per les xarxes. Són una plataforma realment positiva i gratuïta per donar a conèixer una entitat, una associació, una escola, el que sigui. El que sí que ha de tenir molt present és que la xarxa social no és una tasca de, doncs mira, això que ho porti aquest. Es necessita moltes hores. Aquesta experiència exitosa del Bellesport l'han volgut compartir amb altres entitats dins el cicle Barrinades. Un cop al mes se celebraran a Torre Barrina. El format de les barrinades sí que pretenem que sigui un taller molt pràctic, molt vivencial, i en aquest sentit que sempre es comparteixin experiències, bones pràctiques o casos que no hagin estat tan exitosos, perquè de tot s'ha d'aprendre. Les properes barrinades aniran sobre la seguretat a internet i experiències d'èxit d'emprenedors amb la seva marca digital. I amb la informació esportiva nosaltres ho deixem aquí. Recordeu que per més informació podeu consultar el portal dels mitjans de comunicació elacdigital.cat, ara també disponible a través de l'aplicació per a mòbils. Que vagi molt bé i fins demà.